Bona nit i moltes gràcies per ser aquí. A mi em toca presentar el ponent d'avui i m'agradaria dir bàsicament tres coses. En primer lloc, l'Ernest Giral és un professor, és un mestre, una persona que s'ha dedicat i es dedica a l'ensenyament, i ja que és una activitat que la muntem, la secció d'ensenyament de la Societat Catalana de Biologia, doncs ens fa doncs molt de goig que sigui precisament també un professor, un mestre. L'Ernest Giral és un investigador, és a dir, un científic, i és un científic d'un nivell dels top, de champions, dels nivell més gran. I aquest investigador, que fa recerca, i recerca molt important, fa recerca bàsica, però automàticament l'estan aplicant. És a dir, és aquest perfil d'investigador i de científic, professor, científic, investigador, i que a més té al cap l'aplicació d'aquesta recerca. I en tercer lloc, és una persona molt compromesa amb la divulgació. No sé si vau veure el diari que va ser la persona que va inaugurar el curs de la Universitat de Barcelona, va fer la lliçó magistral, la primera lliçó del curs. I és una persona que quan se li ha demanat que vingués a fer-nos aquesta xerrada, aquesta conferència, doncs ens ha dit de seguida. I amb cursos de professors, amb cursos de diferent tipus, està sempre divulgant els seus coneixements. Per tant, aquests tres perfils de professor, d'investigador i de persona compromesa amb el seu entorn, amb divulgar el que ell coneix, doncs això crec que és un gran encert que el tinguem avui aquí amb nosaltres. Li agraïm doncs que hagi fet això i senzillament li donem ara la paraula. El que passa que està allà baix arreglant alguna cosa i no el tenim aquí. Aprofito també per dir-vos que el dia 10 de març, és a dir, d'aquí un mes, tenim una jornada sobre l'ensenyament de la biologia al Museu de Ciències Naturals de Barcelona, que també el muntem conjuntament amb el museu i la secció d'ensenyament, i que els que no ho sabeu doncs podeu participar-hi o podeu venir o podeu apuntar-vos, que pot ser força interessant. Sense res més, i agraïu-vos tant la societat i la secció, agrair-li al professor la seva disponibilitat i a vosaltres per ser aquí, doncs dono la paraula a l'Ernest Giral. Molt bé. Bona tarda, moltes gràcies per la invitació. És un plaer estar aquí, a veure si el so funciona bé, espero que sí. Bé, un dels principals descobriments en el camp de la biologia, des del meu punt de vista, d'aquests darrers 10-15 anys, ha estat adonar-nos que dins la cèl·lula les proteïnes normalment mai treballen soles, sinó que qui fa la feina són petites màquines moleculars, agregats de proteïnes, complexos multiproteics, de vegades 3 proteïnes, de vegades 20 proteïnes, de vegades 50, i són aquestes petites màquines les que fan aquesta funció que fins fa poc pensàvem que era degudes a que les feien les proteïnes de manera individual. Aquest diagrama que tenim aquí és del que s'anomena l'interactoma, és a dir, la unió proteïna-proteïna en un llevat. En humans, aquest dibuix és un dibuix científic, és a dir, cada un d'aquests punts representa una proteïna i cada una d'aquestes ratlles representa una interacció proteïna-proteïna que ha estat documentada experimentalment. Coneixem ja més de 40.000 d'aquestes interaccions. I a més, gràcies a l'esforç de cristal·lògrafs i espectroscopistes de ressonància magnètica nuclear, tenim més de 3.000 estructures experimentals d'aquests complexos proteïna-proteïna en els quals els components són proteïnes humanes. Sovint, en aquesta xarxa, diguéssim, d'interaccions proteïna-proteïna,
es produeixen el que jo anomeno forats o nusos. Per un forat, el que vull dir és quan una proteïna com aquesta, que està en un hub, podríem dir-ne, deixa d'estar present. Per exemple, P53 és una proteïna que interacciona amb moltíssimes, amb més de 40 proteïnes diferents. Si P53 deixa d'estar present, deixa de fer la seva funció. P53, com la majoria de vosaltres sabeu, és una proteïna importantíssima. Els americans, que són molt numereros, li diuen la guardiana del genoma, perquè, diguéssim, quan tenim nivells adequats de P53, P53, quan hi ha mutacions que podrien donar lloc a càncer, provoca, desencadena la reparació dels àcids nucleics, i el que és molt important és que en aquells casos en què aquesta reparació no pot tenir lloc, provoca l'apoptosi, és a dir, el suïcidi de la cèl·lula. Clar, aquest és un mecanisme supereficient de lluitar contra el càncer. De vegades, per exemple, al sud de Brasil hi ha una mutació, de la qual us referiré d'aquí una estona, en la qual P53, que per funcionar necessita ser un tetràmer, aquest tetràmer no es forma. Llavors, aquests nanos que neixen amb aquesta mutació, normalment abans dels 20 anys ja han mort de càncer, perquè P53 no ha pogut fer la seva funció. Per un nus, en lloc d'un forat, el que vull dir és quan tenim interaccions proteïna-proteïna que no haurien de ser-hi, però hi són. Aleshores, tant un cas com un altre, diguéssim, tenim malalties que estan associades a aquest mal funcionament de la xarxa, aquest mal funcionament de l'interactoma. I, òbviament, això per nosaltres químics doncs, obre la possibilitat d'intentar dissenyar i sintetitzar compostos que puguin modular aquestes interaccions i rectificar, podríem dir-ne, aquests errors. La Susana Gordo, que és una estudiant de doctorat, que heu vist la seva foto fa un moment per aquí, que ara està treballant als Estats Units amb una petita biotech, quan feia la seva tesi vam publicar aquest article i ella va dibuixar la portada, i és com veia ella la seva tesi, diguéssim, intentant, diguéssim, sorgir, podríem dir-ne, aquests forats, diguéssim, reparar aquests problemes en l'interactoma. La meva xerrada d'avui l'he dividit en dues parts, i en la primera us presentaré els esforços que estem fent per dissenyar pèptids que modulin aquestes interaccions proteïna-proteïna. De vegades veureu aquesta icona que vol dir a la cuina, perquè us presentaré coses que estan encara en marxa, és a dir, és més discutir què estem fent al laboratori que no, diguéssim, fer-vos una xerrada de coses que ja hem acabat fa molt de temps. Pèptids. Què són els pèptids? Com sabeu, els pèptids són simplement proteïnes petites, és a dir, quan tenim diferents aminoàcids, si els unim covalentment els uns amb els altres, si són pocs en diem que és un pèptid i si són molts diem que és una proteïna. Per què fem servir dues paraules diferents? És un desastre, però diguéssim, jo no tinc la culpa, és un fet històric. Diguéssim, les proteïnes es van descobrir quan no se sabia el que eren, no se sabia que eren pèptids, i els hi van dir proteïnes. Després, bastants anys després, el Fischer va descobrir que eren pèptids, però que ja tenien el seu nom, ja no se'ls hi va canviar el nom, i aleshores mantenim els dos noms, diguéssim, proteïna quan són grans i pèptids quan són petits. No hi ha una frontera, la insulina té 50 aminoàcids, podem dir que és un pèptid gran o una proteïna petita, més o menys la frontera estaria per aquí. La nomenclatura no té cap importància. Ara, per què fem servir pèptids? Per què fem servir proteïnes petites, podríem dir-ne, per intentar modular aquestes interaccions proteïna-proteïna? Doncs, de fet, hi ha dos motius principals. El primer és que els pèptids parlen el mateix llenguatge que les proteïnes. Faig servir la paraula llenguatge deliberadament. És a dir, a l'interior d'una proteïna, d'una cèl·lula, en el citoplasma, us podeu imaginar fàcilment, en un moment donat, 8.000, 10.000 proteïnes diferents, de cada una d'elles moltíssimes còpies. Per exemple, 1 milió de còpies de la proteïna 125, 30.000 còpies de la proteïna 215, 28.000 còpies de la proteïna, però així fins a 8.000 proteïnes diferents. I en canvi, cada una troba els seus companys de viatge. Aleshores, el que no sabem, estem investigant, però
tot just coneixem l'alfabet, és el llenguatge que parlen aquestes proteïnes. És a dir, igual que, diguéssim, a nivell humà, en la cara de qui serà la nostra mitja parella, veiem alguna cosa que ens atrau, doncs no sabem què és el que veu la proteïna 18 en la cara, és a dir, en la superfície de la proteïna 2300 per decidir tu seràs la meva parella. I què veuen aquestes dues una vegada s'han unit en la cara, és a dir, en la superfície de la 5053, dir, també et volem, diguéssim, com a parella de ball. Però, sigui quin sigui aquest llenguatge, els pèptids, com que estan fets de les mateixes peces, dels aminoàcids, també el poden parlar. Us deia que no som totalment analfabets en aquest llenguatge. Coneixem les lletres, coneixem l'alfabet. Les lletres són, els que teniu uns certs coneixements de química, el que anomenem interaccions no covalents, és a dir, enllaços d'hidrogen, atraccions electrostàtiques, enllaços picatió, és a dir, tenim un repertori cada vegada més gran d'aquestes interaccions febles i sabem que una proteïna i una altra s'uneixen molt fort, sense necessitat de ni un sol enllaç covalent, ni un sol dels enllaços químics tradicionals, a base d'aplegar 100 o 200 d'aquestes interaccions febles i gràcies a això, igual que un velcro que s'uneix a un altre, a base de moltes interaccions febles, diguéssim. No? Doncs aquest és el tipus de llenguatge que parlen les proteïnes i també intentem que el parlin els pèptids. Després us parlaré d'una segona propietat que tenen els pèptids, que és també molt útil. Abans, però, dir-vos que no us heu d'imaginar aquestes interaccions proteïna-proteïna sempre com proteïnes diferents. De vegades són interaccions que podríem anomenar narcisistes, és a dir, una proteïna s'agrada a si mateixa i aleshores forma un dímer o, per exemple, en el cas de P53, la proteïna, perquè sigui un factor antitumoral important, perquè faci la seva funció, ha de ser un tetràmer. En realitat és un dímer de dímer. És a dir, si en el laboratori sintetitzem aquest trosset de la proteïna P53 o si l'expressem amb E. coli, tant se val, si tenim a les mans aquest trosset de proteïna i el posem en un tub d'assaig, immediatament s'uneix amb ell mateix per donar aquest dímer i després dues còpies d'aquest dímer s'uneixen per donar el tetràmer. Aquesta mutació que us deia, que malauradament és bastant abundant al sud de Brasil, consisteix en que simplement un residu, un aminoàcid, l'arginina, aquesta d'aquí, la 377, està mutada en aquests nanos quan neixen per histidina. És a dir, aquí en lloc de tenir aquesta cadena lateral, tenen aquesta cadena lateral. Aquí hi ha una càrrega, aquí hi ha mitja càrrega, podríem dir-ne. I això és suficient com perquè aquesta interacció entre càrrega positiva i càrrega negativa sigui molt més feble i aquest dímer ja no es forma i, per tant, el tetràmer tampoc es forma i, per tant, P53, encara que l'expressen, no serveix de res perquè és totalment inactiva. Aquí teniu el tetràmer, és a dir, quatre còpies de colors diferents del mateix trosset de la proteïna P53, i aquí teniu una molècula, un calixerè, que anomenem, que fa ja bastants anys vam descobrir que és capaç de rescatar l'estabilitat del tetràmer. És a dir, que encara que hi hagi la mutació, el tetràmer es forma igual. Per què? Perquè aquesta molècula és capaç de situar-se aquí i situar-se aquí. La molècula té un eix de simetria que va contra la pantalla, és a dir, que aquesta part d'aquí i aquesta d'aquí són idèntiques, una molècula es fica aquí, una molècula es fica aquí, i aquestes parts d'aquí tenen càrrega positiva, aquestes tenen càrrega negativa, aquí hi ha contactes hidrofòbics i això és com una mena d'ara al dit, podríem dir-ne, que el que fa és estabilitzar el tetràmer i, repeteixo, encara que hi hagi la mutació, el tetràmer es forma. Aquí podeu tancar una mica de llum, sisplau? Aquests d'aquí dalt? Ah, exacte, ara sí. Aquí, diguéssim, teniu una representació, això ve d'experiments amb ressonància magnètica nuclear. Aquí a Barcelona hi ha un dels instruments més potents del sud d'Europa per fer ressonància magnètica nuclear. Aleshores, això que està en vermell és P53 i això que està de color aines, blaus els nitrògens, vermells els oxígens, etc., és el calixerè. Aquesta molècula funciona molt bé en el tub d'assaig, en el tub de ressonància magnètica nuclear, però des del punt de vista mèdic no serveix per res,
perquè aquests calixarens són terriblement tòxics i, per tant, diguéssim, no tenen cap mena d'aplicació. Per això és la prova de concepte, és el tipus de recerca que fem al nostre laboratori sovint, intentar dir, és possible estabilitzar el tetràmer? Aquesta molècula ho fa. Aleshores, si aquesta molècula ho fa, una molècula que sigui més amigable des del punt de vista de química mèdica, potser també podria fer-ho. Per exemple, un pèptid. Aquest és un altre exemple d'interacció narcisista, però en aquest cas no desitjada. Tots sabeu que, diguéssim, l'agregació del pèptid beta-amiloide per formar agregats amiloides és una de les etapes claus, de fet és la primera etapa de la malaltia d'Alzheimer. Fa uns anys sabíem que el monòmer no és tòxic i també creiem que les fibres amiloides eren les causants de la mort neuronal. Avui sabem que això no és així, que aquest no és tòxic, les fibres tampoc són tòxiques, però que en el camí de formar aquests agregats es formen dímers, trímers, tetràmers, oligòmers, i tot i que no coneixem la seva estructura encara, el que sí que sabem és que són ells els causants de la mortandat celular. Amb la meva col·laboradora Natàlia Carulla, que ara ja ha deixat el laboratori, està dirigint un grup de recerca a Bordeus, durant molts anys hem estat estudiant aquest equilibri oligomèric, intentant entendre l'estructura d'aquestes molècules i intentant intervenir-hi per evitar que això es formi. Aleshores, el que us ensenyaré ara són uns càlculs fets amb el Mare Nostrum, amb supercomputació, d'una fibra amiloide que està interaccionant amb algun dels nostres pèptids. El que teniu aquí és la representació de la fibra amiloide que està creixent. És a dir, que està creixent, per exemple, cap a baix o cap a dalt, i si la mireu per una punta, veieu que això és un pèptid amiloide, dos pèptids amiloides, doncs mirat des de la punta, aquest és l'últim dels pèptids amiloides. És a dir, que si vingués ara un altre, diguéssim, plaf, es posaria aquí davant de la pantalla, i un altre cap a vosaltres. El que teniu aquí és ara, aquí dalt, és la mateixa representació, però hem agafat algun d'aquests tres pèptids que hem sintetitzat al nostre laboratori, que els hem dissenyat perquè interaccionin amb aquesta punta que està creixent de la fibra amiloide. Els pèptids, no es veuen gens bé, estan aquí sobre. Si ara ens ho mirem de cantó, que és aquesta visió d'aquí, ho veureu millor. Aquest és un pèptid amiloide, aquest és un altre amiloide, aquest és un altre amiloide, aquest és el penúltim, i l'últim, que no es veu pràcticament, és el que està interaccionant amb els nostres pèptids. I si fem un zoom, veieu que aquí hi ha un forat? Aquest forat està en la fibra i és molt hidrofòbic, és a dir, és molt apolar, no té càrregues. Doncs bé, els nostres pèptids tenen una cadena lateral, que també és molt hidrofòbica, i es fica en aquest forat. És a dir, que aquesta part interacciona per aquí dalt i el forat es fica aquí. Són tres pèptids diferents, el més actiu és aquest d'aquí, i curiosament aquest que és el verd, en les nostres simulacions per ordinador, sembla que és el que es fica més al fons. Pot ser casualitat o pot ser que realment, diguéssim, anem pel bon camí. Bé, aquest exemple que us he comentat és un exemple de pèptid lineal, és a dir, els aminoàcids comencen i acaben. Aquest és un exemple que us el porto aquí per parlar de la segona propietat important que tenen els pèptids, que és la seva, podríem dir-ne, plasticitat conformacional. És a dir, que poden adoptar moltes formes, moltes conformacions, que diem químicament, diguéssim, diferents. Això, recentment, al nostre laboratori ho estem intentant explotar amb una línia de recerca a la qual dedicaré els propers minuts. Imagineu un pèptid que a les fosques tingués una conformació, és a dir, una estructura tridimensional, i en canvi, quan l'il·luminéssiu amb la llum, tingués una estructura tridimensional diferent. A les fosques una, i il·luminat l'altre. Ara imagineu que només una d'aquestes formes, per exemple aquesta, és capaç d'interaccionar
amb un complex proteïna-proteïna. Amb llum podríem, a voluntat, il·luminant o apagant el llum, modular aquesta interacció proteïna-proteïna. Podríem interrompre-la il·luminant, per exemple, o al revés. Això és el que vull representar aquí. Per exemple, imaginem un pèptid que a les fosques té una conformació que deixa que una interacció proteïna tingui lloc. Aquest pèptid a les fosques no fa res. Però que quan l'il·luminem canvia la seva conformació i en aquesta conformació impedeix que una interacció proteïna-proteïna tingui lloc. Doncs d'aquesta manera, il·luminant, podrem interrompre allà on vulguem i en el moment que vulguem una interacció proteïna-proteïna. És una idea molt senzilla, però la Laura Nebula, una científica italiana superbrillant, que es va incorporar al meu laboratori fa ja bastants anys, va trigar 5 anys fins que va tenir el primer resultat positiu. Actualment la Laura ha fundat una biotec, una empresa, està al Parc Científic, un tema que és independent d'aquest, per tractar, diguéssim, determinats tipus de càncer. Doncs el que vam fer amb la Laura va ser fixar-nos en un sistema model, o sigui, per començar a treballar, que és el sistema d'endocitosi. Els que sou biòlegs sabeu que l'endocitosi és un procés biològic cabdal per a la vida, és el procés pel qual una cèl·lula és capaç d'incorporar en el seu interior substàncies, normalment nutrients, metabòlits diversos que estan fora de la cèl·lula. El principal mecanisme, el més corrent per endocitosi, és el que se'n diu mediat per clatrina. I en aquest mecanisme hi ha una interacció clau, que és aquestes dues proteïnes, que han d'interaccionar perquè l'endocitosi tingui lloc. Una proteïna, aquí està representat un tros d'ella de color groc, ofereix tota aquesta superfície, i l'altra ofereix una hèlix alfa que interacciona amb ella, i si té lloc aquesta interacció, aquesta és una etapa clau perquè tingui lloc l'endocitosi. El que vam fer nosaltres va ser fixar-nos en quins eren els aminoàcids cabdals importants per a aquesta interacció. I aleshores el que vam fer va ser dissenyar uns altres pèptids que mantenien aquests aminoàcids, però que en l'altra banda, a la banda que no és important per a la interacció, tenien aquest tipus d'estructures que el que fan és que amb la llum canvien totalment la seva conformació. Veieu aquest enllaç nitrogen-nitrogen? Quan estem a les fosques està en trans, aquesta distància és molt gran, quan il·luminem amb llum violada, no cal fer servir llum ultraviolada, amb llum violada n'hi ha prou, doncs es passa a 6 i aleshores això s'arronsa. Aleshores, evidentment, el que volem fer és, jugant amb aquesta mena de molla, doncs tenir pèptids que interaccionin amb proteïna a les fosques, sempre que veieu verd vol dir a les fosques, o bé il·luminant, sempre que veieu violat vol dir que estem il·luminant. Bé, aquests pèptids que li diem traffic light, peptide 1, o sigui, semàforo 1 i semàforo 2, doncs justament aconsegueixen això. El número 1 el que fa és que quan estem a les fosques s'uneix molt fortament a la proteïna. I el 2 fa el contrari, quan estem il·luminant s'uneix molt més fortament a la proteïna. Aquí hi ha l'experiment clau, això és una cèl·lula que estem incubant-la amb una substància, que és la transferrina, que l'hem etiquetat amb un fluoròfor de color vermell per comprovar el bé que entra dintre la cèl·lula. La transferrina, per endocitosi, entra dintre, i veiem la cèl·lula una fluorescència vermella fantàstica. Si el mateix experiment el fem en presència del semàfor guant i a més estem a les fosques, l'endocitosi es veu molt impedida. Si il·luminem, no està ensenyat aquí a la diapositiva, el que trobem aleshores immediatament és un resultat com aquest. El pèptid 2 es comporta exactament al contrari. Quan il·luminem no hi ha endocitosi, quan apaguem el llum tenim un resultat com aquest. És a dir, aquí hi ha, diguéssim, la visió gràfica d'això. Doncs tenim una cèl·lula que està fent endocitosi normalment, sempre i quan estiguem il·luminant. Quan estem en les fosques, la endocitosi es para, perquè el nostre pèptid, que està dins de la cèl·lula, evita
diguéssim, en aquesta conformació, no en aquesta, doncs que tingui lloc l'endocitosi. I el traffic light peptide 2 fa exactament el contrari. És a dir, quan estem a les fosques, l'endocitosi té lloc sense problemes perquè aquesta conformació és inactiva, però en aquest pèptid és quan l'il·luminem que tenim una conformació activa i l'endocitosi s'atona. Bé, aquest va ser una prova de concepte molt important i ara, diguéssim, no us ho comento, però estem amb sistemes biològicament rellevants i intentar fer... Bé, aquest és biològicament rellevant, però des del punt de vista de ciència bàsica. Però el que estem fent ara, diguéssim, és amb sistemes biomèdicament, podríem dir-ne, rellevant, intentar fer el mateix. Bé, aquests pèptids que us he parlat fins ara eren lineals. Moltes vegades, quan una proteïna interacciona amb una altra, ofereix una part molt gran de la seva superfície. I en aquest cas els pèptids lineals fracassen. Els fàrmacs tradicionals fracassen totalment. És a dir, és impossible fer servir un fàrmac que sigui una petita molècula. Necessitem molècules grans. Els anticossos monoclonals triomfen. Però els fàrmacs tradicionals fracassen. Doncs nosaltres estem intentant aconseguir èxit fent servir pèptids que siguin grans i que siguin cíclics. És el que anomenem pèptids macrocíclics. Us ensenyaré un parell d'exemples. És el treball del Salvador Guardiola, va llegir la tesi fa un parell de setmanes i ha estat treballant amb aquesta interacció proteïna-proteïna. El factor de creixement epitelial i el seu receptor. Aquest factor de creixement, que aquí està representada la part extracel·lular, l'està representada de color groc i vermell, aquest factor de creixement tots el tenim i, diguéssim, quan aquesta proteïna de color verd, que és l'EGF, és a dir, el factor de creixement epitelial, interacciona amb el receptor està de color groc i la proteïna, el lligand, està de color verd. De moment oblideu-vos-en d'això. Doncs quan l'EGF interacciona amb el seu receptor, el que té lloc és la dimerització del receptor. Aquesta dimerització provoca un canvi conformacional en la part del receptor que està a l'interior de la cèl·lula i hi ha tot un seguit de senyals que acaba amb la divisió de la cèl·lula. La divisió es divideix. Com podeu imaginar, les cèl·lules tumorals han après la lliçó i com que el que volen és dividir-se de manera incontrolada i la quantitat d'EGF que hi ha en l'organisme és limitada, és petita, el que fan és sobreexpressar aquest receptor. De manera que una cèl·lula tumoral, en lloc de tenir un nombre normal de còpies d'aquest receptor, té un nombre enorme de còpies d'aquest receptor. Amb la qual cosa, per poc EGF que hi hagi, s'uneix i la cèl·lula es divideix. I aquest és una de les claus de l'èxit, el seu èxit, diguéssim, de la cèl·lula tumoral. Des del punt de vista terapèutic, ja hi ha una solució per això, que és cara i té molts problemes, que és utilitzar anticossos monoclonals. I són anticossos que van contra el receptor. I són molt grans i eviten la dimerització. A part d'això, a part del seu cost, el problema és que els malalts, diguéssim, elaboren al final resistències, diferents mecanismes, i, diguéssim, deixen de funcionar. Per això a nosaltres ens agradaria tenir una alternativa en aquest tractament. I el que se'ns ha acudit és treballar en l'altre cantó. És a dir, dissenyar pèptids que siguin capaços d'unir-se a l'EGF just en la part que l'EGF utilitza per unir-se al receptor. I el disseny que va fer en Salvador és molt ingenu. Va estudiar l'estructura del receptor i se'n va adonar que hi havia un tros del receptor que era gairebé cíclic i que estava implicat amb la unió EGF. Llavors va dissenyar i sintetitzar un pèptid cíclic, que és el que està aquí representat. Hi ha una coseta groga que potser veieu una miqueta, és un enllaç químic covalent nou que ha dissenyat en Salvador i vam comprovar que aquest pèptid cíclic efectivament era capaç d'inhibir la dimerització. Aquest pèptid cíclic, vam publicar-ho en aquesta revista, molt bé, i ens vam donar la portada i tot el que vulgueu, però des del punt de vista biomèdic no serveix per res, perquè no és tòxic, els pèptids normalment no són tòxics, no és immunogènic, com els anticossos, però
té el punt dèbil de la majoria dels pèptids, que és que són molt inestables in vivo. És a dir, el seu temps de vida mitja és molt baix. Aleshores, aquests anys, amb el que hem estat fent amb en Salvador, ha sigut preparar versions d'aquest pèptid que fossin molt més resistents. El pèptid de partida té un temps de vida mitja amb sèrum de minuts. Aquest pèptid d'aquí, que és el final de tots els nostres esforços, és un pèptid que ara és bicíclic, té un anell per aquí dalt i un altre per aquí baix, que té aminoàcids no codificats, aminoàcids podríem dir-ne no naturals, que mai trobem a les proteïnes, com la norvalina, són coses exòtiques dels químics, la homocisteïna, és una cisteïna una mica més llarga. Aminoàcids D, quan veieu la lletra minúscula, és que és l'aminoàcid, que és la imatge especular de l'aminoàcid natural. Però el que és fantàstic és que aquest pèptid és igual d'actiu que l'anterior. Per exemple, aquí està l'estabilitat amb hepatòcits i és molt més estable que el pèptid original. I amb sèrum ja veieu més de 24 hores. Amb aquest pèptid no us ho parlaré en detall, hem estudiat com és capaç de trencar la unió proteïna-proteïna, hem estudiat la conformació. Potser us comentaré alguna cosa d'aquest mètode, que és un mètode molt nou, que pel nostre camp és fantàstic, perquè és una boleta sintètica en la qual hi fiquem la proteïna 1, en aquest cas el receptor de l'EGF. Una altra boleta sintètica en la qual hi fiquem l'altre company de viatge, la proteïna 2, en aquest cas l'EGF. Aleshores, quan aquestes dues boletes s'acosten, si excitem aquí amb llum aquesta, es desprèn oxigen singulet i aquest oxigen singulet va a parar aquesta boleta que aleshores es torna fluorescent. Per tant, si no hi posem res, com que aquesta proteïna i aquesta interaccionen, tenim fluorescència. Si tenim un pèptid que no funciona, continuem tenint fluorescència. Però si tenim un pèptid que el que fa és evitar aquesta unió, aquesta fluorescència desapareix. Llavors és un mètode fantàstic que ens serveix per veure el magníficament bé que funciona aquest pèptid. En concentracions petitíssimes, a 167 micromolar, ja és capaç d'evitar el 50% diguéssim, d'aquesta interacció. Si anem a cèl·lules, hi ha cèl·lules tumorals que fan servir tant aquest mecanisme que us he explicat de l'EGF i el receptor, que si no tenen EGF es moren. No és ja que no es divideixen, sinó que s'han tornat addictes a l'EGF. Llavors el que fem és fer servir aquestes cèl·lules pels nostres assajos. Veieu, aquesta cèl·lula, si la cultivem al laboratori en presència d'EGF, sobreviu la mar de bé. Aleshores, la continuem cultivant amb l'EGF, però hi afegim quantitats creixents del nostre pèptid. Aquest és l'inicial, aquest és l'optimitzat, funcionen igual. Aleshores, anem afegint quantitats creixents de pèptid, com que el pèptid els hi pren a l'EGF, les cèl·lules es moren. Això novament ens permet, diguéssim, veure, comparar l'activitat, en aquest cas, del pèptid optimitzat i el normal, que des del punt de vista de l'activitat és igual, però des del punt de vista de l'estabilitat és molt superior. Us comento una pinzellada d'un segon exemple que té a veure amb antibiòtics. Ja sabeu que el problema de resistència als antibiòtics és gravíssim, cada vegada més greu, i es dona especialment amb els grams negatius. Aquests grams negatius tenen un mecanisme d'adhesió a la cèl·lula que volen invadir, en la qual està implicada una proteïna que està a la part de fora de l'organisme que s'anomena OMPA. Aleshores, el que nosaltres hem fet ha sigut dissenyar pèptids cíclics, hexapèptids cíclics, que fossin capaços d'unir-se a la punta exterior d'aquesta proteïna. I aquest, en concret, funciona a la mar de bé. S'uneix bastant fort, però el més espectacular és que aquests experiments no els hem fet nosaltres, els han fet a l'Hospital Virgen del Rocío, a Sevilla, que tenen unes soques de grams negatius multiresistents que han causat morts en el propi hospital aquests últims anys amb pneumonies. I aquí aquests experiments estan fets amb tres d'aquestes soques multiresistents. Una soca de Acinetobacter baumani, una altra de Pseudomonas i una altra d'Escherichia coli. Llavors, el que hi ha aquí és bacterèmia, és a dir, quantitat de bacteris en sang, i aquí hi ha simplement mortaldat. L'experiment és un model animal de pneumonia.
És a dir, s'infecta el ratolí amb dosis molt grans de cada una d'aquestes soques i a l'animal control només se li fa això i a l'altre se li injecta, a més, després el nostre pèptid. Llavors, aquí veieu com hi ha una reducció important del nivell de bacteris en sang, però el que és més important és, diguéssim, la mortandat dels ratolins al cap d'uns dies és del 100% als animals infectats, com ha de ser, i, diguéssim, molt, molt inferior en els animals tractats amb el nostre pèptid. És a dir, que aquí, i això és un mecanisme totalment inèdit, és a dir, que ningú havia fet servir aquest mecanisme, amb la qual cosa no vol dir que aquests antibiòtics que sorgiran d'aquesta idea mai desenvolupin resistències, però almenys guanyarem uns quants anys més, diguéssim, en aquesta carrera sense fi entre els microorganismes i nosaltres. De vegades, en les proteïnes, en aquestes interaccions proteïnes-proteïnes, es creen unes cavitats molt grosses. I aquí el que estem començant ara a treballar, tot això està a la cuina, és en pèptids que tinguin una estructura tridimensional molt ben definida. En el cas del P53, per exemple, estem intentant treballar amb aquests pèptids que veieu que són cíclics, però aquí, a més, hem fet amb unes reaccions que tenen uns noms raríssims, però que als químics sintètics ens encanten aquestes reaccions, les reaccions de Suzuki, va guanyar el Premi Nobel, és un investigador japonès que va guanyar el Premi Nobel de Química fa uns anys. Són reaccions que permeten unir enllaços aromàtics i l'hem aplicat als nostres pèptids i aquests pèptids són els que ara estem, són les noves joguines que estan a la cuina i que estem intentant veure si les podem fer servir per aquestes cavitats grosses, com per exemple aquí, en lloc del càlix serè, ens estem començant a veure si podem fer servir aquests pèptids. Bé, fins aquí el que us volia comentar, diguéssim, d'interaccions proteïna-proteïna. Ara us parlaré breument de la segona gran àrea de recerca del nostre grup, que de fet està relacionada, que és el fet d'intentar saltar barreres biològiques. Com us comentava en la meva presentació, al nostre laboratori, no jo, tots, tenim sempre al cap l'aplicació biomèdica. I els pèptids tenen un altre punt feble, que és que atreveixen molt malament les barreres biològiques. Quines barreres? Per exemple, la membrana plasmàtica. Tenim la cèl·lula, és molt difícil aconseguir que entrin. Hi ha una barrera encara més important a la qual em referiré d'aquí un moment. Aquest és un article de revisió que hem publicat fa uns mesos en el qual expliquem tot el que hem estat fent aquests últims 15 anys intentant que els pèptids atreveixin les barreres biològiques. La Meritxell Teixidor és la investigadora sènior, diguéssim, del meu grup, que és la responsable del dia a dia de tota aquesta àrea de recerca. Aquest és un dibuix que va fer en Benjamí per aquest article de revisió referent a la barrera que us vull parlar ara, que és la barrera hematoencefàlica. Aprofitaré aquest dibuix per explicar-vos el concepte. El que teniu aquí representat és un capilar sanguini. Aquests capilars en el nostre cervell són diferents del de la resta de l'organisme. En la resta de l'organisme, les cèl·lules que formen aquests capilars no estan perfectament unides unes amb les altres. I això és fantàstic perquè permet el transport que s'anomena paracel·lular, és a dir, que les substàncies, malauradament també bacteris, per exemple, poden passar entre cèl·lula i cèl·lula i arribar al teixit. Això no passa en el cervell. És a dir, aquests capilars estan perfectament segellats i, per tant, si una substància vol travessar el cervell, ha d'entrar en les cèl·lules endotelials que formen el capilar per un cantó i sortir de les cèl·lules per l'altre. No pot passar entre cèl·lula i cèl·lula. Aquest concepte, que és sobretot anatòmic, és el que s'anomena la barrera hematoencefàlica, que, diguéssim, des del punt de vista fenomenològic, es coneix des de fa més de 100 anys, però que és probablement la principal causa del fet que el tractament de les malalties mentals estigui tan endarrerit. Es calcula que el 98% dels fàrmacs potencials per a aquest tipus de malalties són inútils perquè no travessen la barrera. Llavors, el que nosaltres estem desenvolupant són pèptids. Quan vam començar a treballar, el dogma era que els pèptids no travessen la barrera hematoencefàlica. Ara tenim pèptids que travessen tan bé la barrera hematoencefàlica que els fem servir com a llançadores, com a shuttles. És a dir,
que ells atreveixen i si porten lligat un fàrmac d'aquests que sol no podria travessar, aconseguint que aquest fàrmac arribi al cervell. Aquest era el nostre somni. Ara us explico on estem. Aquí teniu el que us estava explicant, però amb una mica més de detall. Això seria la canonada, podríem dir-ne, la sang va per aquí i fora tenim, diguéssim, tot el parènquima cerebral, les neurones, les glies, etc. Aleshores, la tuberia, la canonada, està formada per aquestes cèl·lules, aquí us he representat dues només, aquesta i aquesta, que són cèl·lules endotelials. I això que hi ha aquí són el que s'anomenen les unions íntimes, que són aquestes que no existeixen a la resta de l'organisme i que eviten aquest pas, diguéssim, paracel·lular. La barrera té més components, té també molts enzims que degraden substàncies invasives, té, per exemple, bombes de flux que tota l'estona estan, tot el que entra ho treuen cap a fora una altra vegada. És a dir, travessar la barrera és un malson. Però, diguéssim, aquí és on estem. Vosaltres direu, oh, la barrera, diguéssim, és un problema. La barrera és fantàstica perquè protegeix el nostre sistema nerviós central. La paraula barrera a mi no m'agrada perquè suggereix que no passa res i és tot al revés. A la literatura hi ha, diguéssim, hi ha diversitat d'opinions sobre de la glucosa que prenem, o sigui, de la glucosa que ve del suc dels polisacàrids que mengem cada dia, quin tant per cent és el que fa servir el nostre cervell. Uns autors diuen que el 20% del que mengem ho fem servir per pensar. Pensar és caríssim energèticament. Però altres diuen que és el 40%. És a dir, glucosa és un exemple de molècula que ha d'entrar contínuament de la sang al cervell. Què vol dir això? Que aquí la barrera està ple de receptors, de proteïnes, que a la que veu una molècula de glucosa l'atrapen i la fan entrar cap a dintre. Però no és només glucosa, el cervell gasta molt de ferro. Aleshores, ja la transferrina és una proteïna que agafa el ferro i, diguéssim, el deixa anar, diguéssim, per l'altre cantó. Això vol dir que hi ha mecanismes pels quals es pot atravessar la barrera. Un d'aquests mecanismes és un mecanisme passiu, és a dir, que no gasta energia, simplement les substàncies travessen sense més. I fa uns anys, fa ja bastants anys, quan vam començar a treballar en aquest tema, el 2002 aproximadament, la Meritxell Teixidor estava fent la seva tesi, va començar a aplicar intel·ligència artificial, fèiem servir en aquella època machine learning i algoritmes evolutius per dissenyar pèptids que després avaluàvem i va ser així com va descobrir el primer pèptid llançador. És un pèptid molt senzill, només té dos aminoàcids i és cíclic, té altres característiques i aquest va ser el primer pèptid llançador que tenim una patent internacional i que, diguéssim, l'hem fet servir per molts projectes. A partir d'aquí vam trobar altres pèptids, dels quals no us parlaré, que tots van per transport passiu. Però el que estem treballant ara és més pèptids que entren per transport actiu. És a dir, és com en el conte aquest del llop i les ovelles, doncs, que el llop vol entrar i aleshores pica la porta i quan les ovelles diuen ensenya'm la pota, com que se l'ha enfarinat, ensenya la pota blanca i obre la porta i es menja les ovelles. Doncs nosaltres fem això, diguéssim. El que fem és un d'aquests receptors que està aquí esperant que arribi la seva proteïna favorita, nosaltres anem amb el nostre pèptid que l'hem dissenyat perquè s'assembli a la proteïna i el receptor diu, ah, oh, fantàstic, cap a dintre. Llavors, entra el pèptid i el fàrmac que volem que entri al darrere. Això és, ens divertim intentant enfarinar, diguéssim. Llavors, us ensenyo, aquest és l'última joguina que tenim, li diem miniapamina 4. Aquest és un pèptid que ve del verí d'abella. El Benjamí, que actualment està a Cambridge fent el postdoc, i la Macarena, que és una investigadora sènior del meu grup, són els pares d'aquesta criatura. La idea és la següent. Sabem que molts verins actuen al nivell del sistema nerviós central. Per tant, les toxines que hi ha en aquests verins han de travessar la barrera. N'hi ha alguns que sabem que el que fan és que es carreguen la barrera. Clar, aquests no interessen. Però buscàvem algun que travessés sense carregar-se-la. I el verí d'abella és un d'aquests. I l'apamina és el component principal del verí d'abella i és aquesta petita proteïna o aquest gran pèptid que teniu aquí i aquí teniu la seqüència. No arriba a 20 aminoàcids. Clar, aquesta molècula és tòxica, això no es pot fer servir.
O sigui, el que fa és per aquí, per aquest amic, per aquí, de fet no sé si ho tinc, no, pensava que tenia una diapositiva, aquest residu i aquests dos d'aquí, bueno, és aquesta diapositiva exacta, els tres que he dibuixat, són els que se sap que interaccionen amb un canal, un canal iònic de les neurones, bloqueja el canal i ja s'ha acabat. Això és la base de la seva toxicitat. Aleshores, clar, què volíem fer? Doncs a veure si podíem espatllar la toxicitat, podríem dir-ne, però que continués atravessant. Ho vam jugar, el Benjamí i la Macarena van estar 3 anys i mig, diguéssim, fent modificacions de l'apamina i al final van trobar el que buscaven. La miniapamina 1, la miniapamina 1 és una molècula que no és tòxica i és capaç d'atravessar la BBB. És tan senzill com això, quan es veu la solució, que és, van treure aquests dos residus que eren causants de la toxicitat i després aquests dos, que un dels quals era causant, els van substituir per a l'alanina. L'alanina el que té és simplement un metil, en lloc de tota aquella cadena lateral que està dibuixada, un grup metil i un grup metil. La miniapamina 1, que està aquí la seva estructura tridimensional, que vam determinar per resistència, per resonància magnètica nuclear, si la comparem amb apamina, atravessa la barrera fins i tot una mica millor que l'apamina. A 4 graus no atravessa, això és la característica del transport actiu. Quan és passiu, a 4 graus va igual que a 25 graus. Quan és actiu, a 4 graus no té lloc. Aquí teniu alguns experiments de substàncies fluorescents, rodamina, carboxifluoreceïna, o levodopa, o un pèptid anti-Alzheimer, el que us he dibuixat abans, el que us he ensenyat abans, que amb miniapamina 1 són capaces d'atravessar la barrera hematoencefàlica. Aquesta molècula, diguéssim, encara és una mica gran i és bastant làbil a proteases, és a dir, el temps de vida mitja és curt. Aleshores, la miniapamina 2 és un desastre, encara és més curt, la 3 comença a estar bé, però la 4 és fantàstica. La 4, per si a algú li agrada la química, és una molècula bastant sofisticada, el que se'n diu una macrolactama. Tenim la cadena lateral d'un aminoàcid, que és l'aspàrtic, l'unim amb el grup, la cadena lateral d'un aminoàcid no natural, l'aminopropiònic, i amb això fem el macrocicle. Amb aquesta estructura tan exòtica, les pobres proteases estan perdudes. Les exoproteases, que van per la punta de l'aminoterminal, com que és cíclic, no té punta. Les carboxipeptidases que van per la punta del carboxi, com que no té carboxi, com que no té punta, estan perdudes. I les endo, les que tallen pel mig, a la que es troben una cosa que és bastant sofisticada i que a més és molt cíclica i no la poden posar com ells els agradaria per hidrolitzar-la, també estan perdudes. I el resultat és que aquest pèptid, d'una banda, és encara més eficaç que l'apamina, 3 vegades creua la barrera hematoencefàlica, 3 vegades millor que l'apamina i té una resistència amb suero de més de 24 hores de vida mitja. Aquí estàveu, com que sé que molts de vosaltres sou biòlegs, aquests assajos que hi ha aquí són molt macos des del punt de vista biològic. Són difícils, sobretot per nosaltres que som uns pobres químics que només sabem inventar i sintetitzar molècules, però el tenim a punt al laboratori. Aquí dalt, això és com un filtre, un transwell, que li diem que a la part de dalt cultivem cèl·lules endotelials humanes, que les obtenim a partir de cèl·lules mare. I aleshores, aquestes cèl·lules endotelials humanes les tenim diversos dies i van creixent i sembla que formin una capa, formen una monocapa, però si mirem la resistència elèctrica que hi ha entre aquí i aquí, veiem que allò és un coladero, és a dir, que hi ha forats, que no han fet la barrera. I per fer la barrera, aleshores hem d'afegir aquí sota perícits, que són bobins. Llavors, els perícits van secretant substàncies que instrueixen en aquestes cèl·lules i arriba un moment, arriba un dia, en què veiem que la resistència elèctrica es dispara, és a dir, ja no hi ha cap forat, s'ha format la barrera, llavors de pressa i corrent, fiquem aquí dalt les nostres substàncies i per espectrometria de masses quantifiquem quan va passant, quina quantitat de dalt passa a baix. I això són aquestes dades que tenim aquí. El miniapamina 4 no és gens tòxica, almenys segurament no és tòxica, i la sorpresa és que no és gens immunogènica. I això ens feia por perquè l'apamina és bastant immunogènica, però la miniapamina 4 està aquí en vermell, pràcticament no ho és.
i teniu algun resultat in vivo. Aquest és un colorant que es torna fluorescent amb infraroig proper. I l'infraroig proper penetra bastant. Llavors això permet a un ratolí viu injectar-lo, diguéssim, i aleshores es veu com la miniapamina 4 està en el cervell. També està, òbviament, en les altres bandes. O sigui, el pas és que de no anar al cervell, també va al cervell. No és de no anar al cervell, només va al cervell. O sigui, va a tot arreu, però aconsegueix també anar al cervell. De totes maneres, déu-n'hi-do. Aquí, amb cervell, per exemple, el colorant tot sol està aquí, quan li fiquem la miniapamina 4 passa aquí. Amb pulmons també puja, amb el cor puja una mica, amb la melsa puja poc. Aquí tenim algunes de les coses que hem portat fins ara. Aquesta és una proteïna, la proteïna fluorescent de les algues. Aquesta és un punt quàntic, que són molècules molt, molt fluorescents, inorgàniques, molt tòxiques, això no. Serveix per fer experiments, però no per curar res. I això són nanopartícules d'or. Aquestes, d'un punt de vista terapèutic, ja poden tenir alguna aplicació. No sabem com entra. No coneixem quin receptor, és a dir, sabem la puteta, però no sabem la porta, quina porta és la que truca. I ara ho estem intentant fer. Hem fet aquesta, la Cristina Fuster, que no tinc aquí la foto, està fent la tesi, i ha fet una molècula que amb llum s'hauria d'enganxar covalentment al receptor i l'haurien de poder identificar. Fem pèptids estranys, diguéssim. Fem pèptids que, per exemple, tenen aminoàcids no naturals, com aquesta fenilprolina, i que travessen molt bé per difusió passiva. I això ens dona sorpreses, que per exemple als químics ens ha sorprès molt. Aquests dos estudiants de doctorat molt brillants, el Pol i el Mortessa, van estar preparant tots els estereoisòmers, és a dir, tots els isòmers estèrics possibles d'aquests pèptids, i vam descobrir, cosa que ningú se li havia acudit que pogués ser així, que dos pèptids, que un és imatge especular de l'altre, atreveixen molt diferent la barrera hematoencefàlica. I això, diguéssim, doncs, era totalment inesperat. Aquesta idea de fer servir els aminoàcids que són imatge especular la fem servir molt, perquè aquí sí que les proteases es perden del tot. És a dir, quan els pèptids estan fets per aminoàcids, que en comptes de ser els que hi ha a la nostra biosfera són la seva imatge especular, no els poden hidrolitzar. Llavors, la idea és tenir pèptids que de lluny, o sigui, la forma sigui semblant, però el detall, quan la proteasa el vol hidrolitzar, no pugui. I això funciona molt bé. Aquí aquest experiment, us l'explicaré perquè és molt maco, està fet amb un d'aquests pèptids que us deia, imatge especular. L'han fet a Múnich, uns col·laboradors nostres, un metge, el doctor Nicolas Plesnila, perquè ells posen d'una tecnologia que es diu microscopia de doble fotó in viu, o sigui, intravital. El que hem fet ha sigut decorar un quantum dot, un punt quàntic d'aquests fluorescents, que és de color vermell, la fluorescència, amb els nostres pèptids llançadora. Aleshores, ells el que fan és, amb un ratolí viu, li injecten un colorant, un dextrà, o sigui, un dextrà, diguéssim, etiquetat amb un fluorofor verd, i aquest dextrà és molt gran i no pot atrevessar. Llavors, amb això el que veiem és l'interior dels capilars. O sigui, tot l'obert és el de dintre. Llavors, a continuació, li injectem els nostres punts quàntics decorats amb el pèptid. Llavors, no sé si veieu aquí en la punta com s'està posant groc. Aquest groc el que està dient és que aquí hi ha verd i hi ha vermell, hi ha els dos. Si ens ho mirem una mica més de prop, veieu aquí el groc de la punta, però no sé si arribeu a veure algun punt vermell per aquí. Són aquests. Llavors, això són les nostres nanopartícules, els nostres punts quàntics, que gràcies a que estan decorats amb els nostres pèptids han sigut capaços d'atrevessar el capilar, d'entrar a les cèl·lules endotelials del capilar i per un procés de transcitosi atrevessar de dintre el capilar aquí, que està fosc, però que és on hi ha totes les neurones, totes les glia, totes les cèl·lules del ratolí, que no les veiem perquè com que no les hem marcat, doncs estan a les fosques. Només veiem la fluorescència de les dues entitats químiques fluorescents. Una, la que ens serveix per veure-ho de dintre, i l'altra, el punt quàntic. Això es fa amb els que us agrada la fotofísica, la biofísica, és microscòpia de doble fotó. És a dir, els fotons normals de llum ultraviolada visible tenen una penetració molt, molt baixa.
però aquests punts quàntics el que aconsegueixen és sumar dos fotons de poca energia i sumar-los i llavors excitar-se. Llavors això ens permet fer servir, excitar aquests punts quàntics amb infraroig proper novament. I l'infraroig proper sí que penetra bastant bé. Vull dir, aquí no podríem veure l'interior del cervell, però sí que veiem, diguéssim, un centímetre aproximadament. Bé, què pretenem fer en el futur? Aquest és un somni. Ens agradaria tenir llançadores per cada regió del cervell. Una llançadora que anés al còrtex, una altra que anés a l'hipotàlam, una altra que anés al cerebel. Si em pregunteu com ho aconseguirem, doncs la resposta més honesta hauria de ser no ho sé, tenim algunes idees, però en tot cas ho estem fent. De moment el que estem fent és, les que ja tenim, estudiar si hi ha regioespecificitat. I això ho fem en col·laboració amb un grup molt bo de biologia de barrera hematoencefàlica, el grup d'en Tetsuya Terasaki de Japó. Altra cosa, l'altre somni, és que això serveixi. I aleshores, tot i que col·laborem amb gent que vol fer servir les nostres llançadores, però també en el nostre laboratori tenim dos projectes clarament orientats de cara a aplicar-les. Un és en col·laboració amb el doctor Jaume Mora, és el cap d'oncologia infantil a l'Hospital Sant Joan de Déu. Ells treballen molt amb un tipus de tumors infantils, que és el tumor de tronc de cervell, el d'IPG, i estem intentant, diguéssim, fer arribar fàrmacs, diguéssim, en aquest tumor. No us parlaré d'aquest projecte, us parlaré una miqueta, un segon només, d'un altre projecte que tenim finançat per malalts d'aquesta malaltia, és una malaltia rara, l'atàxia de Friedreich, i tenim suport de les associacions de malalts nord-americana i espanyoles. Aquests malalts, malauradament, tenen uns nivells d'aquesta proteïna que es diu frataxina molt baixa. Seria un cas semblant a diguéssim, a diabètics amb poca insulina. Ells tenen poca frataxina. Neixen ja així, és una malaltia hereditària. I la frataxina és important per l'activitat mitocondrial, sobretot en el cerebel. I aquest mal funcionament del cerebel fa que la mobilitat, diguéssim, es vegi molt afectada. Normalment, depenent de la gravetat, doncs l'edat que necessiten cadira de rodes doncs és més o menys avançada. I en els casos més greus, la motilitat del cor també es veu afectada i moren d'atac cardíac. Aleshores, la cosa és tan senzilla com preparar frataxina i aconseguir doncs, administrar-la, igual que els diabètics s'administren insulina. Però el problema és que aquesta frataxina ha d'arribar al cerebel, ha de travessar la barrera hematoencefàlica. Llavors el que nosaltres estem fent doncs, és tenir un parell d'aproximacions. Amb una, preparem frataxina, que expressem amb E. coli, i aleshores químicament la decorem amb els nostres pèptids llançadora i estem estudiant a veure si funciona. I amb una altra estratègia agafem nanopartícules orgàniques, decorem la nanopartícula per fora amb la llançadora i a dintre hi fiquem diverses còpies de frataxina intacta. És a dir, aquí modifiquem la frataxina, aquí no modifiquem la frataxina, sinó que modifiquem la nanopartícula. La idea és que tot això arribi al sistema nerviós central i es lliberi la frataxina. Són projectes de molt risc. En el cas de les interaccions proteïna-proteïna, ja us he parlat que tenim molta esperança amb aquestes molècules en forma de cara a P53, i aquesta idea de la llum, molts de vosaltres haureu sentit parlar de la degeneració macular associada a l'edat, una degeneració de la part central de la retina. El que estem intentant és aquests pèptids que es belluga la conformació amb la llum, aplicar-los per inhibir aquesta interacció només quan il·luminem. És a dir, la idea, el somni, és un fàrmac que a tot l'organisme no li passa res, però quan vas a l'oculista et fan un tractament amb làser que aleshores fa que el fàrmac s'activi només a la retina i allà fa la seva feina. I això és tot. Aquest és el meu grup, aquí és un refugi de cap de rec, fent raquetes, també ens divertim. I aquí teniu tota la llista de la gent que fa possible la nostra recerca. Tot això que veieu aquí, per exemple, són associacions de malalts en el cas de la Friedreich's ataxia. Res més, moltes gràcies.
M'he deixat la diapositiva més important de totes, pel final, que és aquesta. És la meva gent. És una sèrie de gent jove, entusiasta, supermotivada i fantàstica. Bueno, doncs que això que ha dit de que els agradaria molt trobar una llançadera especial per cada part de l'encèfal. I doncs jo em preguntava que, bueno, però que suposo que la barrera hematoencefàlica és la mateixa. I llavors exactament què volies dir amb això? Val. Diguéssim, una cosa és el que ens agradaria, diguéssim, i l'altra és si és possible o no. Aleshores, si es mira la literatura, pràcticament no hi ha cap dada que indiqui que la barrera hematoencefàlica a diferents àrees del cervell és diferent. El que en el nostre laboratori pensem, i és possible que estiguem equivocats, és que com que el cervell, des del punt de vista del seu funcionament, és tan divers, és difícil d'imaginar que els requeriments de substàncies que cada una de les zones del cervell necessiti sigui idèntic. És a dir, que jo més aviat penso que potser el còrtex gasta més cervell, ai, més ferro, per exemple, que l'hipotàlam, o viceversa. Si fos així, probablement, evolutivament, la barrera hauria anat evolucionant, de manera que, encara que les cèl·lules endotelials fossin les que ho formessin, l'expressió de cada un dels tipus dels receptors en els capilars, hem de tenir en compte, estem parlant de quilòmetres de capilars en cada cervell, tenim quilòmetres de capilars. Doncs el grau d'expressió de cada un dels receptors a diferents àrees del cervell sigui diferent. Si això fos així, sí que hi hauria la possibilitat, encara que no fos blanc i negre, però de tenir llançadores que preferentment travessessin la barrera per unes zones i d'altres per unes altres. Però tot això encara està a nivell d'hipòtesi. Justament el que ara estem fent és la primera part, que és agafem les nostres llançadores i el que volem fer els propers mesos és experiments en els quals ho injectem en animals de laboratori i després separem les parts, el cervell en parts, i per espectrometria de masses quantifiquem quina quantitat de llançadora està a cada part. Això és molt difícil, perdó, és molt fàcil de dir, i per problemes tècnics no és tan fàcil de fer, però... Sí. Moltes gràcies. Sí, queda ben entès. Sí. Podeu preguntar el que vulgueu, no cal que siguin preguntes tècniques. Sí, fer servir, és que em sembla que estan gravant i per això volen que feu servir el micròfon. Jo et sento, però la gravació... Gràcies, gràcies. El meu nom és Blanca Cutillas, soc de la UB, i li volia, més que demanar, és que avui de matí he passat per el PRBB i he vist allà tota una exposició de pòsters i m'he entretingut a mirar-los i a veure què, i resulta que anaven d'aquest tema. Sí, estàvem tots allà, tot el meu laboratori estàvem al PRBB aquest matí. Ah, d'acord. I aleshores, o sigui, sí, és un tema bastant candent i només éreu espanyols i portuguesos el que estàveu sí, allà. Sí, bueno, és una trobada que fa ja molts anys que es fa, que és això, una trobada científica de gent que treballem amb pèptids, i aquest any era gent que treballem amb pèptids i gent que treballen en general en chemical biology, en biologia química seria. I aleshores doncs és un petit congrés, podríem dir-ne, sí, però és, encara que hi ha convidats que no són espanyols i portuguesos, però els que, diguéssim, el gruix, diguéssim, els participants són això. Sí, sí, tota aquesta gent, excepte el Jesús, que ja no treballa al grup, tots estàvem al PRBB aquest dematí. Sí. I els pòsters, efectivament, hauràs vist molts pòsters de barrera hematoencefàlica, no només del nostre grup, sinó que com a mínim hi ha hagut tres laboratoris més, un anglès i dos portuguesos que estan treballant en aquest camp. Sí, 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 ha estat. Sí, és un tema, vull dir, no resolt i en canvi molt important. Clar, i sobretot químics, no? Sou els que esteu... No, és o sigui, la nostra aproximació, en el meu cas, sí que, diguéssim, jo soc químic de formació i de totes les coses que fem jo només sé fer dos o tres, diguéssim. Però en el grup, ja el que és el meu grup, ja és bastant interdisciplinar. El Marc McCauley,
que està, mira, aquest d'aquí dalt a l'esquerra, ell és irlandès, d'Irlanda del Nord, i és biòleg celular. La Daniela Kalatovic, que és d'Eslovènia, ella és de biomaterials, o sigui, és enginyera de materials. La tercera, la Mònica Varese, que és italiana, ella sí, ella ha fet una tesi a Itàlia, és postdoc també, tots tres són investigadors postdoctorals, la Daniela és investigadora, però ella sí que ve del món de la química, de la síntesi de pèptids a Itàlia. És a dir, que el grup és interdisciplinar, però el col·lectiu de gent que treballem és molt més interdisciplinar encara. És a dir, nosaltres cobrim la part del disseny de noves llançadores, però la biologia celular que fem nosaltres és una biologia molt senzilla, i la que volem fer coses més complicades, col·laborem amb gent que sap, no que sap més biologia que nosaltres, sinó que sap biologia, nosaltres no en sabem. Gràcies. Bueno, felicitats per la xerrada, que ha sigut molt entenedora i m'ha agradat moltíssim. Gràcies. Jo soc de la Universitat Internacional de Catalunya i, bueno, volia preguntar, bueno, una reflexió, i és que penso que és un camp molt nou, perquè clar, fins ara sempre que es buscaven fàrmacs era per inhibir enzims o inhibir receptors, i ara és per interferir en la interacció entre proteïnes, no? I sobretot ara que veiem que hi ha tants complexos proteics i tot això, o sigui que penso que, bueno, és un camp que ara comença, que té molt futur, no? I la meva pregunta era, tinc dues preguntes. Una és, clar, un pèptid, igual que el podeu dissenyar que interaccioni amb una proteïna, però potser té moltes interaccions inespecífiques. Uh-huh. És així o no? O es poden fer pèptids molt específics? Uh-huh. I la segona pregunta és, clar, els pèptids, s'han d'injectar parenteralment o aquests que són així cíclics es poden donar per via oral o... Bueno, una mica això. Val. Són dues preguntes diferents. Una és la selectivitat i l'altra és la via d'administració. Començaré per la segona. L'ús de... Jo estic treballant en pèptids des de Tapuerca, és a dir, des de... No la meva tesi, però sí, en el postdoc ja a França. És a dir, fa molts, molts anys. I per tant, com que ja sóc vell, he vist, diguéssim, onades d'entusiasme i onades de decepció de cara a l'ús terapèutic dels pèptids. Llavors, de les que jo he vist, que em sembla que són totes, ara estem a la cresta de la tercera onada d'entusiasme. Però ja caurem, diguéssim. Bé, i aleshores, diguéssim, relacionat amb la teva pregunta, diguéssim, el que està resolt actualment i no estava resolt en les dues onades anteriors, i aquí va ser dura la caiguda, és el tema de l'administració dels pèptids. És a dir, que d'una banda, diguéssim, el punt de partida era que no només els pèptids s'havien d'injectar, però és que a més quan s'injectaven duraven poquíssim. Aleshores, la segona onada va aparèixer, diguéssim, quan es va descobrir que unint els pèptids simplement a una cadena molt llarga d'un polímer, de polietilenglicol, era una cosa molt fàcil de fer i molt neta des del punt de vista farmacològic, i augmentaves el temps de vida mitja, diguéssim, molt. Però continuaves tenint que injectar. Actualment, diguéssim, hi ha bastants exemples, no molts, però bastants exemples, de pèptids, diguéssim, que es poden administrar per via oral. Però a més, diguéssim, amb totes aquestes, diguéssim, xeringues tipus plum, etcètera, etcètera, per moltes aplicacions, diguéssim, el mercat ha perdut la por als injectables. I aleshores hi ha pèptids, diguéssim, que actualment estan, diguéssim, jugant un paper terapèutic molt important i econòmic també molt important, que són per via oral, i d'altres que són, diguéssim, injectables. Això és la segona part de la teva pregunta respecte a les vies d'administració. Sí, els pèptids són més difícils d'administrar que els fàrmacs tradicionals, però s'ha avançat molt i és un problema que està solucionat de manera decent. No òptima, però decent.
El primer és el tema de la selectivitat. Llavors, aquí cal situar-se davant dels, podríem dir-ne, competidors dels pèptids. Aleshores, la química mèdica ha estat basada fins fa 15 anys exclusivament en el que nosaltres ara en diem small molecules en anglès, és a dir, molècules petites. Molècules petites, doncs, són les que prenem, diguéssim, des de l'aspirina fins a un antibiòtic, el que sigui. Aleshores, aquestes molècules petites, des del punt de vista de selectivitat, són un desastre, perquè són petites, és simplement un tema químic, diguéssim, enfrontat a tota la immensa varietat de proteïnes diferents, receptors diferents, en què es poden enfrontar, diguéssim, encara que s'enfrontin bé allà on han d'anar, que és la seva diana terapèutica, i total, que aleshores el que tenim és el que sabem tots, efectes secundaris, aquests efectes secundaris, com que afortunadament som diversos, nosaltres genèticament doncs només afecten amb unes persones i els altres no, això fa que sigui difícil de preveure, fàrmacs que després de proves d'assajos clínics brutals arriben al mercat i cauen perquè no sabien que es trobarien que amb un 0,1% de la població, si són diabètics i a més prenen un hipotensor, resulta que aquella gent es mor amb aquell fàrmac, diguéssim, no? Etcètera, etcètera. Llavors, què tenim a l'altre extrem? Llavors tenim la novetat d'aquests 10 últims 15 anys, els anticossos monoclonals. Llavors, els anticossos monoclonals, proteïnes enormes, tractaments que com a mínim costen 6.000 euros per pacient i fàcilment poden costar-ne 60.000 o encara més, cadenes de fred terribles, fabricació per mètodes, diguéssim, biotecnològics que diguéssim, difícils de controlar, diguéssim, que sempre la proteïna és exactament igual, comparat amb la fabricació química d'un fàrmac tradicional que és faves comptades, diguéssim, però des del que tu planteges és ideal. O sigui, un anticòs monoclonal s'uneix a aquella molècula que s'ha d'unir per al lloc on s'ha d'unir i pràcticament a ningú més. Problemes dels anticossos monoclonals. Via d'administració a l'hospital i intravenosa. Cost, ja n'hem parlat. Immunogenicitat. Com que els nostres sistemes immunes també són diferents, diguéssim, no s'uneixen, o sigui, només s'uneixen on s'han d'unir, però per molt humanitzats que estiguin, cada sistema immune reacciona com reacciona i aleshores, diguéssim, hi ha problemes d'immunogenicitat. Aleshores, ara tenim els pèptids, diguéssim. Aleshores, els pèptids tenen avantatges i inconvenients de cada un dels mons. Des del punt de vista de les vies d'administració, que la teva primera pregunta, estan millor que els anticossos monoclonals, no tan bé com els fàrmacs tradicionals, que pràcticament tots es poden administrar per via oral, gairebé tots. Des del punt de vista de cost, estan molt més a prop del fàrmac tradicional que no pas de l'anticòs monoclonal. Per què? Perquè es poden preparar químicament per síntesi. T20, per exemple, és un pèptid de 36 que es fa servir per fusion, per la sida, el tractament de la sida, i és una meravella des del punt de vista tecnològic perquè les dosis són enormes. No sé si cada dia prenen 100 mil·lígrams de pèptid, una cosa d'aquestes, i té un preu molt raonable. I és perquè, diguéssim, s'ha optimitzat molt la síntesi. Des del punt de vista d'especificitat, perdona que m'allargui aquí la teva primera pregunta, aquí estan més a prop dels anticossos monoclonals que del fàrmac petit. O sigui, molts menys efectes secundaris, però no són tan selectius com els anticossos monoclonals. És a dir, ara és un triangle. Abans, primer teníem una cosa, després vam afegir una segona, i ara tenim una tercera que, diguéssim, està al mig des del punt de vista de pes molecular, està al mig des del punt de vista de moltes d'aquestes propietats. Els pèptids, diguéssim, tothom diu que en el pastís, diguéssim, dels diners que la Seguretat Social s'haurà de gastar en els medicaments que prendran els nostres fills i els nostres nets, doncs els pèptids cada vegada tindran una part més important del pastís perquè podran substituir amb èxit sobretot els anticossos monoclonals. És a dir, que molta gent pensa que la majoria... Quan parlo d'anticossos monoclonals és per posar un exemple, però parlo en general de biològics, és a dir, de pèptids que s'obtenen per... fàrmacs que s'obtenen per tècniques de DNA recombinant, interferons, per exemple. Són
o algunes teràpies de reemplaçament d'aquestes caríssimes, que els tractaments són d'ordre de 750.000 dòlars, estem parlant dels Estats Units, anuals, per una malaltia crònica. Diguéssim. Són enzims, diguéssim, que es produeixen. O sigui, això és insostenible. Llavors, afortunadament, jo crec que els pèptids, no en tots els casos, però en molts casos, poden ser una alternativa molt raonable, encara que no siguin tan exquisits com un anticòs monoclonal, que són molt més grans. O sigui, aquests, un anticòs monoclonal, nosaltres, per exemple, treballem, no he parlat d'anticòs monoclonals, però treballem anticossos monoclonals, per exemple, amb un projecte contra metàstasis de càncer de mama. O sigui, càncer de mama, com sabeu, hi ha diversos tipus, i un d'ells, que abans era, diguéssim, gairebé sentència de mort, perquè és molt invasiu, és el HER2 positiu, que és un tumor que expressa, es caracteritza perquè expressa aquesta proteïna HER2 en la part de fora. Afortunadament, avui, diguéssim, no és que sigui bona notícia, però, diguéssim, si et diagnostiquen un HER2 positiu, saps que hi ha un tractament amb un anticòs monoclonal, Herceptin, molt car, però que el cobreix la Seguretat Social, i en principi doncs, no és una notícia especialment dolenta que tingués, pitjor potser que tinguis un triple negatiu que no pas un HER2 positiu. Quin és el problema? Que aquest anticòs monoclonal no atravessa la barrera hematoencefàlica. Aleshores, quan diagnostiquen un càncer de mama i fan tot el tractament, malauradament hi ha un cert risc de metàstasis al cap dels anys. I en el cas d'HER2 positius, tots els casos de metàstasis és tumor cerebral. Per què? Perquè si alguna cèl·lula ha escapat i ha sigut capaç d'entrar al cervell, l'anticòs monoclonal no fa res. Per tant, està allà en el seu nínxol i es pot despertar al cap de 8 anys o 10 anys i provocar un glioblastoma. Aleshores, el que nosaltres estem fent és agafar aquest anticòs monoclonal, Herceptin, i l'estem decorant amb els nostres pèptids llançadona. Llavors, el que volem veure és si atreveix la barrera hematoencefàlica i el podem fer servir per lluitar contra metàstasis de cervell, de càncer de mama, HER2 positiu. Ja començarem a fer els primers experiments amb ratolins, amb un model animal molt sofisticat, que no el fem nosaltres, el fem en col·laboració, de ratolins que tenen implementat en el cervell un càncer de mama humà. Perquè, clar, el tumor cerebral és de mama, o sigui, són cèl·lules, o sigui, no és un glioma típic. Bueno, a veure si funciona. Això ho ha fet la Macarena. Macarena. Que avui en el PRBB, tu preguntaves, la Macarena ha fet una presentació oral sobre el seu projecte de ciència, sobre aquest projecte de glioblastoma, de tumor cerebral. Una altra pregunta? Res més? No? Doncs moltes gràcies per haver vingut. Espero que us hagi agradat.